Avui amb una part de l'equip de recerca i també de comunicació del Museu Marítim de Mallorca ens hem desplaçat aquí, al taller de mestres d'aixa del Consell de Mallorca, per conèixer una mica més la feina que fan avui dia els mestres d'aixa. Per això avui ens entrevistem amb en Pep Florit, que treballa aquí al taller de mestres d'aixa, i també amb Toni Covas, que porta l'empresa Baleos. Per tant, moltíssimes gràcies a tots dos per poder estar aquí avui i conversar amb nosaltres. I m'agradaria començar l'entrevista preguntant, per exemple, a tu, Toni, com va néixer la decisió de ser mestre d'aixa? Bueno, jo vaig començar a una fusteria tradicional d'hogar. Sí que és vera que vaig entrar primer als Tiros de Mallorca. Me va agradar molt fer feina de vora la mà, estar a l'aire lliure. No m'agradava molt el tema de llates i vaig conèixer Carpinser, que va ser l'empresa que me va ficar dins el molt dels mestres d'aixa. I vaig estar amb ells 11 o 12 anys i va ser quan jo vaig començar a fer aquesta feina. He seguit en la meva empresa, però a poc s'ha anat perdent l'ofici per el tema de que no abarques. I tu, Pep? Va, jo vaig començar en el tema de mestres d'aixa fa 20 anys. Per un tema de restauració, havia de fer la restauració de la balear i van tenir la sort de trobar un mestre, Jaume Cifra, que volia ensenyar, perquè normalment els mestres d'aixa el tema de l'ensenyament no el tenen massa desenvolupat, que diguem, tenen molt de secrets, i van tenir la sort d'entrar dins el tema de la restauració i un poc recuperació d'embarcacions tradicionals. Lluts en queden, n'hi ha molts a la mà, però també n'hi ha molts de davall, a mi de cementers, i d'una manera o de l'altra pues, era un cuig que el tema de la recuperació i de la herència que m'ho havia arribat, que sempre m'ha cridat l'atenció. Però veu que la feina que feia tradicionalment el mestre d'aixa, que era pues, la construcció, manteniment, reparació, etc., és la mateixa feina que feu vosaltres? Pep, per exemple, tu què opines? Va, de la mateixa feina que se feia fa 50 anys, no és la mateixa feina, ni molt ni menys, perquè les necessitats han canviat, els materials han evolucionat, les tècniques han evolucionat, però la idiosincràsia sempre serà una barca, encara que sigui de fusta, de plàstic, de metall. Nosaltres en aquest cas toquem les barques de fusta i els sistemes de construcció se mantenen, ens hem adaptat als materials, el tema de la globalització m'ha duit altres llenyes i en les tècniques, així com van sortint nova maquinari, pot ser adaptant això, implica progressar en els processos de feina, ser més ràpids, però desenvolupar altres tècniques que abans no se podien utilitzar. Clar, hi ha autors que han dit que, per exemple, abans potser el mestre d'aixa se centrava més en la construcció i ara potser és més el manteniment i la reparació degut a aquesta situació de que hi ha potser una disminució del nombre de barques de fusta. Tu què opines, Toni? Bueno, reparar sempre s'ha reparat. No se construeix tant com antes, sí que se construeixen barcos ara de fusta. Per exemple, l'Spirit Yachts són barcos de fusta, són veleros que se fan de caoba, i se fan amb una altra tècnica que nosaltres faríem un lleut, però així encara se restauren qualque barco. No com antes, perquè cada pica hi ha menys, els varaderos valen molt de dos vés i la gent no vol estar el temps d'estància dins un varadero d'ara per restaurar un barco que potser no té un valor més que personal. M'interessa també parlar una mica del procés d'aprenentatge, no? Abans pues, era tradicionalment potser un aprenentatge més per via oral, de pares a fills, a les drassanes... Vosaltres com heu après, Toni? Jo pel meu mestre, me va agradar molt. Ell me va voler ensenyar, que això és el que diu en Pep, que és molt important. Jo vaig posar voluntat perquè m'ensenyessin, és que la fa sí que li va costar un poc més voler ensenyar, el tenia un poc gelós, però en el final vaig demostrar que era una persona apta per poder aprendre i tots me van aportar alguna cosa perquè jo fes un bon mestre d'aix. Quant de temps vas estar aprenent? Com a 12 aprenent? Anys. 12 anys. Tu, Pep, on vas aprendre? Bé, ja t'ho he dit, amb sí, un mestre, de totes maneres, aquests processos, així com l'ofici ha evolucionat, els processos d'aprenentatge també han evolucionat. Avui en dia, un enlat amb una formació professional de 2 anys,
ja se pensa a val saber fer barques, i això és impossible. Són processos que duren tota una vida. Sempre, si el mestre aprèn dels alumnes i els alumnes aprenen del mestre. Quasi més el mestre que dels alumnes, perquè així se poden veure les errades, perquè sempre tenim vicis adquirits a l'hora de treballar, i és important no només tenir un mestre, que sempre és important conèixer altra gent, altres sistemes i inclús altres regions, catalans, bascos, cadascú fa les barques de la seva manera, i és important anar adquirint perquè tu pots fer un pot de poço. Nosaltres, ja t'he dit, fa 20 anys vam començar de peons, clar, la rima de la pública no és la mateixa de la privada, això s'ha de tenir en compte, les feines no són les mateixes, més que res perquè la privada ha de pagar uns jornals, ha d'obrir la porta, té uns impostos, i aquí la privada ens poden permetre el luxe de, per exemple, tallar la lluna, tallar la llenya de lluna, que això te'n vas a la serradera i te miren, clar, si poden seguir aquests processos de construcció i a part de recuperació, perquè clar, si no fiquem llenya a la mà, barques, arribarà un moment que aquestes no se podran arreglar. I si anem recuperant segons quines peces que siguin un poc més destacables característiques, doncs podem anar ficant i al mateix temps anar mantenint. I la veritat és una sort poder tenir un mestre que t'ho vulgui ensenyar. Jo durant 20 anys, el mestre se va jubilar i vaig passar a darrere ell, però avui en dia fan formació professional de el que jo personalment tinc una queixa, que en 2 anys un lot no pot sortir ensenyat, i crec que és una necessitat de les empreses nàutiques que hi hagi qualsevol sistema que ja s'hagi fet ben en sèrio de poder formar en lots i que les motivin, perquè és un sector que se para de guanyar la vida i xerrant tant de desestacionalització i de tant que en el final no m'ha servit per res una crisi quan ja peia dins l'altra. M'agradaria saber una mica quin és el perfil de bueno, amb quin perfil treballes, per exemple, tu a la teva empresa, quants treballadors sou, la seva procedència, d'on venen... Bueno, nosaltres ara, l'empresa som de 7 operaris, amb 2 nines que estan a l'oficina, no feim només de mestres d'aixa, això a poc s'ha anat a fer menys. Hi ha 2 operaris que sí se dediquen a restaurar barques de fusta quan venen, perquè el problema és que no n'hi ha suficientes barques perquè ningú aprengui. Aquest és el problema. I clar, nosaltres ara estem en unes altres tècniques de fusteria, com és el corte per CNC, escaneo per estació topogràfica, que no té res que veure amb això, però el futur ens està duent en aquest tipus de sistemes de medició, de tall... El que més fem són cobertes de teca, perquè se demanda el que més hi ha ara a Palma, refit d'interiors, desmuntatge d'habilitació per ferrer, reparar barcos de ferro i tot això. I tu, Pep? Bé, nosaltres ara mateix som 5 operaris, més o menys que s'ha mantingut la plantilla. Durant 10 anys vam fer formació, però va, la formació eren de 2 anys, insuficient, com tal que sabiessin les moltes eines i no fets a mà, ja molt de pits ens podien donar per ser fets. I aquí ens dediquem bàsicament a restauració d'embarcacions, és que no val ningú, el més vell, el més esbutjat, després nosaltres valorem si s'ha de fer una rèplica, és a dir, li traiem els plànols, i se fa una rèplica o si se fa nova construcció, depèn també del pressupost que comptem. I després fem un tema de recerca i investigació. Ara tenim en marxa el projecte Yalits, que anem a entrevistar mestres d'aixa vells, a veure si ens deixen les plantilles, que és el bessó de tot plegat, les formes, i la majoria no tenen cap inconvenient, neixen molt, nosaltres fem còpia, ho digitalitzem i al manco tenim una base de dades amb les formes que hem heretat dels mestres d'aixa, que ells ja varen heretar dels seus mestres. Fem documentació i en principi la nostra intenció a mig plaç és el tema de la formació, perquè la veritat hi ha demanda no només en lots que venen a sol·licitar per veure com ho poden fer per ficar-se dins aquest món, sinó de les empreses, de les drassanes que hi ha, el CUDI, Puerto Colón, Puerto Cristo, per ciutat, la gent necessita operaris
formats, perquè no tenen temps de formar, i clar, estem en contacte amb les mans i amb la conselleria, i aquestes formacions professionals que organitzen avui en dia, i molt de pits, són tal de saber, a veure mans si se li pot donar un poc més de substància i enriquir un poc aquest món, aquesta indústria, que durant molts de segles va ser una potència, i ara, en el tema turístic, ens han deixat un poc, ens han deixat un poc dur. Pues, Pep, parlaves una mica pues, això d'acostar la mà a la gent i en aquest sentit pues, jo demano no, per què és important que es creï o que es gestioni un museu dedicat a la mà. Què opines d'això? Bé, jo crec que és important que hi hagi un museu marítim a una illa perquè fa com a per dalt que a Madrid hi hagi un museu marítim. Ja. No? És important per tenir un punt de trobada, un punt d'interconnexió, un punt de coneixement, no? La manca allà on s'hi pugui, allà on ens hi puguin trobar tots i que se doni un poc a conèixer, perquè nosaltres ara anem agafant un poc de pertot, hi ha una associació aquí, n'hi ha un parell de locos que cerquen per allà i si tenim un pal d'atracció, un hub que diuen avui en dia, no? Que seria el manco sigui de recopilació i de parada en comú, de necessitats i de fites com a illa, a veure què volen ser, quin tipus de relació volen tenir en la mà, no? I això jo crec que si no ho xerram entre tots, ja es cova pel seu vent i no arribam a concretar res. Ja, dissenyar un full de ruta únic, no? Per tant. I Toni, opines? Molt important, molt important. Sí. Gent, molta gent no ho sap, però Mallorca ha estat un referent a construcció i reparació de barques de fa 100 anys. I la gent no ho sap. I és una manera de mostrar el que fèiem els mallorquins en les barques. I que la gent sàpiga que hi ha aquest ofici per tenir en compte.